En l'article titulat Com un sol poble contra el feixisme, el president Torra exigeix una condemna ferma sense matisos ni equilibris per part de tothom, ja que considera que no hi pot haver ningú que vulgui ser considerat demòcrata, que calli, matisi o justifiqui res davant d'aquests brots de feixisme a pobles i ciutats. Afegeix que la policia catalana ha de fer la seva feina i que no s'ha de situar en el centre del debat polític. Diu que ni convé ni és l'estratègia intel·ligent si realment es vol que actuï amb eficàcia. Per això considera que la seva actuació ha d'incloure mesures preventives i de detecció precoç i mesures actives quan es produeix una agressió. Per Torra, la tasca professional eficient i contundent de la policia i de la justícia ha d'anar acompanyada d'una muralla democràtica en el camp polític i discursiu del país, i això inclou els mitjans de comunicació. Per altra banda, el president fa una crida a tots els partits polítics catalans i espanyols a condemnar enèrgicament la violència d'aquests grups feixistes contra els independentistes. Finalment, el president apunta la necessitat d'impulsar un observatori independent contra el feixisme que documenti les agressions i els grups.